D'aquesta manera, aquest dimecres 11 de gener l'escola al Pla del Puig de Sant Fruitós de Bages ha quedat finalment inaugurada. Des del setembre que nens i nenes ja hi aprenen i estudien, però no ha estat fins ara que el conseller d'Educació, Josep González Cambray, no ha fet la visita institucional al centre. L'escola va començar a funcionar el curs 2007-2008 amb 5 mestres i només 65 alumnes, i ho van fer amb barracons, el que ells van batejar com casetes. Mica en mica ens estem adaptant a aquest nou edifici i malgrat pensar en algun moment que podríem enyorar les nostres casetes, no ha estat així, ja que ens hem endut amb nosaltres l'essència del Pla del Puig. Perquè una escola, com ja vam dir a la primera carta d'inici de curs el 2007, no són els espais i les parets, sinó són els alumnes i les famílies, l'equip de mestres, les vetlladores i, sobretot, els valors que s'hi transmeten. El que ha estat un somni durant 16 anys per alumnes, mestres i tot l'equip de l'escola, ara ja és una realitat. Quan ens creiem que les coses poden passar, arriben els dies com avui, arriben els dies que inaugurem escoles. I per tant, us vull felicitar i us vull donar les gràcies. El nou edifici dona forma a un projecte d'escola que vol ser oberta, propera i molt arrelada al poble de Sant Fruitós i es converteix en un espai pensat perquè nens i nenes hi puguin créixer i aprendre. Estem fent tots els que estem aquí, el que estem fent és intentant acompanyar-vos a la vida perquè sigueu persones més lliures, amb més sentit crític i amb la capacitat de prendre les millors decisions al llarg de la vostra vida. I els alumnes del Pla del Puig ho podran fer en un edifici modern i lluminós que compta amb aules pels alumnes de parvulari, pels de primària, a més d'una biblioteca, una aula de psicomotricitat, cuina i menjador. I ja s'està treballant perquè s'hi acabi construint un gimnàs. El conseller ha aprofitat aquest acte per donar un missatge a tots els mestres de Catalunya després que la intersindical també s'hagi afegit a la convocatòria de vaga dels dies 25 i 26 de gener. Mestres d'aquest país, mestres de Sant Fruitós, no deixeu mai, mai deixeu de ser implicats, mai deixeu de ser inconformistes. L'actitud ho fa tot. Aconseguirem l'educació que volem al país, l'educació que somiem, però hem de perseguir-la i no hem de desistir. I quan una cosa no ens agrada, l'hem de dir. I quan una cosa veiem que la podem millorar, la millorarem.